Efectivament, és el que sembla, és la casa de Gandia Shore. Gandia Shore, el programa de la MTV, no ens hem tornat bojos, és el que sembla, continuem fent un programa de llibres, continuem a un país de llibres. Si voleu saber quin llibre hem deixat i amb qui hem vingut, www.unpaisdellibre.com. Este programa és per a morir-se. Oh. Ilenia, Xochi, cultura, la cultura llama.